El càncer d'ovari és el tumor ginecològic associat a una major mortalitat. Quan parlem de càncer d'ovari estem parlant de tots els tumors que s'originen a l'ovari, però no només a l'ovari, sinó també a la trompa de Falopi i també a una cosa que en diem peritoneu, que és una membrana que recobreix tota la cavitat abdominal per dins. Hi ha tres tipus de càncer d'ovari, el més freqüent del qual és el carcinoma epitelial d'ovari. Dintre del carcinoma epitelial d'ovari en tindríem cinc grups més, el més freqüent dels quals és el carcinoma serós d'alt grau, que acostuma a afectar un 75-80% de les pacients que presenten un càncer d'ovari. Tots els que predisposen a tenir un càncer d'ovari, per una banda, és l'edat, doncs la majoria de les pacients es diagnostiquen més enllà dels 60 anys. Un altre factor a tenir en compte són factors que en diem reproductius, de manera que aquelles pacients que no han tingut fills tenen un risc més elevat de desenvolupar un càncer d'ovari i que, per contra, l'utilització d'anticonceptius, sobretot durant més de 10 anys, és un factor protector de cara a desenvolupar un càncer d'ovari. I una altra cosa molt important són els factors genètics o hereditaris, que sobretot estan associats a síndromes que passen de pares a fills, en què veiem que hi ha una història familiar de càncer de mama i de càncer d'ovari. Malauradament, el càncer d'ovari és una malaltia que no dona molt de símptomes. Durant molt de temps pot romandre en el cos de manera que nosaltres diem asimptomàtica, és a dir, sense causar gran simptomatologia. Això fa que el diagnòstic moltes vegades sigui tardà. La simptomatologia és molt lleugera. De vegades noten un excés de perímetre abdominal que se'ls omple la panxa, això moltes vegades passa desapercebut, altres que tenen molèsties, disconfort intestinal, gàstric, i és per aquest motiu que moltes vegades el diagnòstic no el fem de manera precoç, que és el que ens agradaria, perquè és una malaltia que té bon pronòstic quan es diagnostica amb estadis precoç, però desafortunadament l'estem diagnosticant amb estadis avançats. El tractament del càncer d'ovari és complex. És un tractament que no depèn només d'un professional. Generalment intervenen dos grans grups de professionals, són dos grans pilars. Un és el tractament quirúrgic i l'altre és el tractament general, sistèmic. Des del punt de vista quirúrgic, pot anar des d'intervencions molt senzilles, com treure un ovari o treure la matriu dels ovaris, amb malalties que estan només limitades als ovaris, a tractaments molt complicats en casos de malalties més extenses que atrapen òrgans intraabdominals, el budell, la melsa, el fetge, i que de vegades exigeix equips de tractaments quirúrgics on intervenen diversos professionals al mateix temps. Doncs a banda del tractament quirúrgic, una peça fonamental del tractament de les pacients amb càncer d'ovari és el tractament en quimioteràpia, tant al principi de la malaltia, després del tractament quirúrgic, com en les recaigudes. Més enllà de la quimioteràpia, en els últims anys hem anat introduint nous fàrmacs que ens permeten tenir la malaltia controlada durant més temps. Aquests fàrmacs poden ser tractaments orals o tractaments intravenosos. Recentment estem intentant desenvolupar nous fàrmacs i en aquest cavall de batalla tenim la immunoteràpia, que a diferència d'altres tumors, en el càncer d'ovari, diguem que el seu desenvolupament ha anat una miqueta més lent. Hauríem de partir de que una pacient que està diagnosticada d'un càncer d'ovari, això té un impacte brutal a la seva qualitat de vida. Veiem que tot dependrà també de lo que és de la pacient, del seu estat, de la seva sintomatologia que presenti en aquell moment i també dels efectes secundaris que provoquen en els tractaments. Veiem que cada pacient li preocupa una cosa. És a dir, hi ha pacients, per exemple, li preocupa molt si ha sigut un tractament quirúrgic, que a nivell de la pèlvia ha quedat afectada, la sexualitat podria ser un dels problemes que els hi preocupa, inclús la fertilitat, sobretot a gent jove. És important de dir-los que no són excepcions, sinó que són pacients que la majoria d'elles tenen aquest tipus de problema sexual, inapetència o dolor a les relacions sexuals, inclús sequedat vaginal. També és important a nivell psicològic. Moltes vegades les pacients s'angoixen moltíssim de no poder portar aquella vida que duien abans i això els estressa d'un tal nivell que el dia a dia els és molt difícil. Per tant, necessiten recolzament psicològic i molt suport familiar. Una altra cosa també important en aquesta patologia, sapiguem que és una malaltia que és silent, és a dir, que no dona sintomatologia i quan dona la sintomatologia és molt tàrdia, és que la pacient faci la seva autoexploració, que conegui el seu cos i que vagi totes les revisions ginecològiques que se li hagin agendat. Doncs el que jo li diria és que estem fent nous avenços per tal de millorar tant la seva qualitat de vida com la seva supervivència. I dintre d'aquests dos objectius, diguem que tenim tres puntals. Un és millorar el diagnòstic precoç de la malaltia. En segon lloc, desenvolupar nous fàrmacs. I en tercer lloc, intentar trobar esquemes de tractament que siguin lliures de quimioteràpia.